Un dia, sense cap motiu en particular, vaig decidir eixir a córrer un poc. Vaig anar fins al final del camí i quan vaig arribar allí vaig pensar que podria córrer fins al final de la ciutat. I quan vaig arribar allí, vaig pensar que podria travessar corrents el comtat de Greenbow. I com que ja havia arribat tan lluny, vaig decidir que podria travessar també el gran estat d'Alabama. I això vaig fer. Vaig creuar corrents tot l'estat d'Alabama. Sense cap motiu vaig continuar corrent. Vaig anar fins a l'oceà. I quan vaig arribar allí, vaig pensar que, donat que havia arribat tan lluny, podria fer mitja volta i continuar corrent. I quan vaig arribar a l'altre oceà, se'm va acudir que, vist que havia arribat tan lluny, podria tornar a fer mitja volta i continuar corrent. Quan em cansava, dormia. Quan tenia fam, menjava. Quan havia d'anar, ja sap on, i anava. I l'únic que feia era córrer? Sí. Pensava molt en la mare, i en Bubba, i en el tinent Dan. Però sobretot pensava en Jenny. Pensava molt en ella. Des de fa més de 2 anys, un home anomenat Forrest Gump, jardiner de Greenbow, Alabama, corre per tot el país i para només per a dos. El nostre reporter Charles Cooper ens conta la notícia. Per quarta vegada en el seu viatge arreu dels Estats Units, Forrest Gump, un jardiner de Greenbow, Alabama, està a punt de tornar a creuar el riu Mississippi. No m'ho puc creure. Perdone, Forrest, senyor, per què corre? Per què corre? ho fa per la pau del món? Corre pel sense sostre? Corre pels drets de les dones? O pel medi ambient? O pels animals? No es podien creure que una persona volguera córrer tant sense cap motiu en particular. Per què ho fa? Només tenia ganes de córrer. Només tenia ganes de córrer. És vostè. No em puc creure que siga vostè. I bé, no sé per què el que jo feia inspirava les persones. Veurà, se m'ha encès una llumeta al cap i he pensat, este tio sap el que es fa. Esto meu té tot controlat. Segur que té totes les respostes. El seguiré allà on vaig, senyor Gump. Així que ja tenia companyia. I després en van vindre més. I després encara se'ns va unir molta més gent. Més tard, algú em va dir que jo els donava esperança. No crec que fora així, però algunes d'aquelles persones em demanaven que les ajudara. Escolte, hola, mire, em pot ajudar, senyor? Veurà, tinc un negoci d'adhesius i no puc trobar un bon eslògan. Com que veig que vostè ha sigut una gran inspiració per a la gent, he pensat que potser em podria ajudar a topetar un... Ah, ostres, acaba de xafar una merda de cosa enorme. Sol passar. Què, la merda? Sí, a voltes. Uns anys després vaig saber que aquell home va trobar un eslògan per als adhesius de cotxe i va fer un cabàs de diners. Faria l'home més feliç del món. Una altra vegada, mentre corria, un home que s'havia arruïnat fent camisetes em va dir que li agradaria posar la meva cara en una camiseta, però no sabia dibuixar i no duia cap càmera. Vinga, torques amb esta. De tota manera, a ningú li agrada aquest color. Que passe un bon dia! I uns anys després vaig saber que aquell home va tindre una idea per a una camiseta i va guanyar un munt de diners. Bé, com deia abans, tenia molta companyia. La mare sempre deia que cal deixar el passat darrere per a poder avançar.
I em sembla que per això corria jo. Vaig córrer durant 3 anys, 2 mesos, 14 dies i 16 hores. Calleu, silenci! Vol dir alguna cosa. Estic molt cansat. Em sembla que me'n torni a casa. I ara què fem nosaltres? I així, de sobte, vaig parar de córrer. I vaig tornar a casa.